L'autisme és un trastorn neurobiològic que s'origina ja en la fase embrionària. Afecta bàsicament a homes més que a dones i la freqüència, la prevalença és d'una persona afectada per cada 150 naixements. Durant el primer any pots pensar que tens un fill totalment normal. Aleshores aquest nano comença a caminar. Quan comença a caminar, clar, té autonomia per desplaçar-se i comença a veure moltes més coses. A més, quan comencen a caminar és l'època també que els nanos comencen a parlar, habitualment. Llavors és quan comences a veure problemes. Hi ha poc contacte visual, hi ha poca gesticulació, hi ha poca mímica, o no és expressiva, o no està d'acord amb el context que s'està presentant en aquell moment. I l'altre aspecte fonamental és uns interessos restrictius, molt repetitius i estereotipats. Tu pots veure, per exemple, que aquest nano és més aviat solitari, que no és molt afectuós, que es dirigeix a tu amb interessos molt concrets, per obtenir coses molt concretes, que no sembla gaudir del contacte pel contacte. Els nens, quan senten la veu de la mare, la interioritzen i és la veu càlida de la seva mare. Responen ràpidament. Els nens amb un trastorn autista no responen. Els seus pares els criden i no giren. De vegades es pensa, aquest nen tindrà problemes d'oïda. No és que tingui problemes d'oïda, és que no respon a la veu humana. És una de les característiques de la falta d'interacció social. Una de las cosas que nos extrañó era que cuando cualquier niño normal, cualquier juguete le hace cierta ilusión y juega con ellos, busca la forma de entablar contacto con el juguete, ¿no? Ellos no. El mayor, sobre todo, pasaba de esto. Es decir, le dabas un juguete, le compraban juguetes familiares o nosotros mismos y los apartaba. Y sin embargo, se dedicaba a jugar con cosas que no tenían ningún sentido a veces. Dar una vuelta a una hebilla, dar vueltas a un plato o meter algo de ruido, ¿no? Y esto le llenaba más. No parlava, no se relacionava amb la gent, no jugava amb els altres, jugava sola i jugava a coses molt limitades. Vam anar als metges i arrel de que la profe ens van dir que aquesta nena potser podia ser que era sorda. Hi ha famílies que consulten el pediatre quan el nano té 18 mesos dient que el meu fill no parla. I el pediatre, com que hi ha nanos que triguen a parlar, sobretot si són nois, i estem parlant de que l'autisme, clar, hi ha molta majoria de nois, doncs li pot dir, escolti, tranquil·la, que és un nen, ja parlarà. Els pares es poden tranquil·litzar momentàniament, però es poden trobar amb un altre professional que als 20 mesos li digui, escolti, em sembla que el seu fill té autisme i això és un trastorn molt greu. Quan tens un nen que té un problema, un diagnòstic que no acabes de dir, saber quin diagnòstic és, i cada vegada els professionals, en teoria professionals de la medicina, te diuen una cosa, otros te dicen otras, vas una mica perduda, la veritat. Perduda i desesperada. Jo vaig anar a una vidente d'aquelles, clar, i em va dir que la Marta estava posseïda per un àngel. Clar, quan em va dir això de que estava posseïda per un àngel, pues vaig dir, oye, por favor, ¿qué estoy haciendo en este sitio? Ni siquiera nos dijeron que era autismo. La verdad es que lo que nos comunicaron era otra cosa. La trayectoria del niño no era la normal. No era una trayectoria en una línea hacia un punto de normalidad, sino que iba con un desvío. Y claro, nosotros pensamos que era un retraso en esa trayectoria. Y no, aquello era otro mundo aparte. Eso para nosotros fue un verdadero shock.
El centre de diagnòstic és una de les peces claus dintre de la xarxa de serveis d'autisme de la Garriga. És el servei on veiem persones externes, on veiem persones de fora, de diferents procedències. En realitat som un dels centres referents de diagnòstic a Catalunya, en quant a autisme, i el que fem bàsicament és fer diagnòstic diferencial quan hi ha dubtes o quan no hi ha diagnòstic fet a persones que suposadament estan afectades. Arriben pares preocupats i amb un patiment important quan veuen que el seu fill no té ni tindrà la qualitat de vida ni la capacitat que ells haurien desitjat pel seu fill. Per una parella, els pares esperen un fill, un projecte de fill, veuen el seu fill ja, com creix, com es fa gran. Aleshores, tu quan tens un fill amb una discapacitat greu, aquest projecte, aquestes il·lusions, cauen. Si a més hi afegim que a mesura que el nano es va desenvolupant, 3-4 anys, poden començar a aparèixer problemes greus de conducta, com pot ser destructivitat, insòmnia, agressivitat, tot això fa que les famílies que tenen un nano amb autisme doncs generin molt estrès. Recordo quan tenia com 8-10 anys, anava al col·le els dematins, el recollíem a les 5 de la tarda i la resta del dia i els caps de setmana i les vacances era molt complicat perquè l'havíem de vigilar 100% del temps. Era molt nerviós, sempre volia sortir-se amb la seva i inclús un dia es devia emprenyar, no recordo per què, i quan vam sortir al balcó faltaven les cadires del balcó i havien anat 5 pisos avall. Encara tenim l'ensurt. Des de llavors se l'ha de vigilar constantment. L'última vegada volia sopar i Marta una miqueta més tard, i volia sopar, i quan al cap d'un moment em vaig trobar en l'encimera de la cuina el lomo, el plato, el encendedor, la parrilla, la sartén de la parrilla, el oli, la sal, el tomàquet, havia parat la taula, inclús m'havia obert el gas. Los horarios para este tipo de chicos es una cosa que debe llevarse a rajatabla. Cualquier desvío en horarios de comidas les influye mucho. Así como un niño normal en condiciones siente hambre y dice, oye, tengo hambre, oye, espera, que todavía no tenemos preparado. Esto no lo entienden ellos. Ellos necesitan comer porque sienten esa necesidad y hay que darles de comer ya. Si no haces mucho caso al tema, ellos tienen que expresarlo de alguna forma. Cogen cualquier cosa, lo tiran contra el suelo y dicen, ¿qué pasa? Quan canvien l'hora, nosaltres possiblement hem de dinar perquè toca per horari, i ell, quan l'hora està adelantada, sempre va a la finestra, treu cap per la finestra, mira on està el sol o mira la llum, i després ens mira a nosaltres com dient, no et toca dinar, què esteu fent? Amb despreci inclús, amb una cara molt curiosa.
sempre que explico alguna cosa de la meva feina faig èmfasi en que les persones que tenen autisme també normalment tenen deficiència mental i això fa que el problema que tenen sigui molt més important i més difícil de fer en el seu dia a dia. Els nens amb autisme tenen autisme però són molt macos i són petits i fan molta gràcia, però després es fan grans i es converteixen en persones adultes de 35, 40, 55 anys i això mai s'explica i mai s'ensenya, no? Cuando los niños son pequeños, de alguna forma ellos son más manejables, pero cuando van creciendo, van ganando en vitalidad y la nuestra, por desgracia, va decreciendo y necesitas un centro que atienda a estos chicos y los atienda pues en un plan profesional. Nosotros, por mucho que queramos hacerlo bien, nunca llegamos a hacerlo como un profesional hace las cosas. Y es la forma de ganar un poco en calidad para sentirte tú bien. Y si te sientes tú bien, es mejor para ellos porque estarán mejor. De alguna forma, poder dedicarte más a ellos. Quan vam venir aquí ja no vaig tenir cap mena de dubte, no només quedava aquí. Però fer un pas de dir jo he de portar un criu de 7 anys, de 5 anys, de l'edat que sigui, a un centre amb el qual faran el que jo no puc fer, tampoc és un plat fàcil de menjar. També et trobes amb la incomprensió de molta gent que dius és que jo ho faria si fos el meu fill, si fos el teu, jo també, però és el meu i jo vull el millor, que no li puc donar jo, perquè jo tinc un límit de 24 hores al dia i que si les dedico a la personeta aquella, jo em quedo sense energia dintre de molt poc temps. I ara para la revista. ¿Has para la tovallola? ¿La tovallola? Molt bé. Ui, molt bé, guapa. Ens hem d'acostumar a dir jo no sóc ni pitjor mare ni millor mare per estar més temps aguantant el que sigui. Penso que encara que puguis aguantar 2 minuts, 1 minut, 30 segons, bé, és molt millor que una hora dient que s'acabi, que se'n vagi. No, això no està bé. De vegades es generen molts sentiments de culpa aquí. Hi ha pares que d'alguna manera pensen que si el seu fill comença a venir a la residència, d'alguna manera això significa que ells no són capaços de tenir aquest fill amb discapacitat a casa. I aquest no és la qüestió. Hem de, d'alguna manera, treure aquest sentiment de culpa i fer entendre als pares que això es fa per benefici del propi fill i també d'ells. Penso que aquest és el millor lloc perquè jo sempre lo comento amb les meves amigues que els seus fills van a una universitat o una altra, jo li dic que la meva filla en el tema de l'autisme també va a la millor universitat perquè fan un taller i un treball i el més important, i fan també temps d'oci. Com jo també surto de casa, vaig a fer un temps d'oci o me'n vaig a treballar, torno, ells exactament igual, que intento, aquí és un lloc que fan una mica el mateix que una persona normal. S'ha de parar a la taula quan toca dinar o toca sopar, s'ha de netejar el menjador després de sopar, s'han de netejar els plats quan uns acaben d'esmorzar, s'han de preparar els esmorzars. Tot això fa que ells siguin més autònoms en la seva vida diària.
hi ha 2 o 3 que són excepcions i no els hi agrada gens l'aigua, però en general els hi agrada i és un moment que poden establir relació amb els altres nois a través del joc o dels exercicis, o bé amb el seu educador i amb altres educadors amb qui no estan normalment. El que sí que notem sempre és que quan surten de la piscina estan més relaxats i l'ambient és millor. Quan arriben a l'edat adulta, en lloc de, d'alguna manera, tenir una feina o independitzar-se, aquestes persones això no ho poden fer. No tenen una feina ordinària, no poden independitzar-se. Però el venir als serveis d'autisme a la Garriga és una forma d'independització. Aquestes activitats estan pensades perquè es contempla que durant unes hores del dia ells estan treballant dintre de les seves possibilitats, però de 10 del matí a 1 del migdia són les hores, com si diguéssim, laborals, en què ells surten de la residència, que és casa seva, i van al taller, que és el lloc de la seva feina. I aquí fan des de plantar tomàquets quan toca plantar-los, regar-los i després al final del procés collir-los, fins a fabricar el paper reciclat de manera artesanal i després d'aquí ja surten les llibretes, els sobres, els punts de llibre. Tallers diríem que no tenen com a objectiu la producció, evidentment, sinó que el seu objectiu és fonamentalment terapèutic. El problema amb aquestes persones tan afectades és que no és fàcil trobar activitats adequades per a ells. Per què? Doncs perquè tots els tallers o totes les activitats que impliquin la utilització d'eines perilloses o de substàncies tòxiques, els hem d'eliminar. Un cop anem al taller de paper, el primer que fem és que cadascú es posa les seves botes, després ens posem un delantal per no tacar les bates i un cop estem a dins cadascú ja sap el que ha de fer, o sigui, un s'encarrega de netejar els feltres, un altre d'agafar agafar-lo de la massa amb l'aigua, un altre ho estampa i si som l'últim grup el que fem també és, un cop està tot acabat, ho prensem. I és maco de veure perquè formen un equip de treball, o sigui, ho van fer tot en cadena i és el més semblant que poden tenir una feina. Les persones afectades de trastorn de l'espectre autista poden ser molt negativistes a l'hora de fer coses. Jo recordo un noi que de cop i volta es negava a caminar, s'asseia al terra, era un noi que pesava molts quilos, i aleshores, mig somrient, et venia a dir, va, ara aixeca'm. Casos de persones que han arribat aquí amb 20, 20 i pico d'anys, i quan van arribar als serveis, no feien cap tipus d'activitat. És a dir, eren molt passius. I a mesura que va passar el temps, a mesura que van estar integrats en aquests programes, disminuïen molt els problemes de conducta, interferien molt en les activitats i eren capaços d'adaptar-se i integrar-se en els programes.
És una nena autista i la tindré sempre. I serà sempre així. Per tant, procuro que sigui el més feliç del món. I això és el que estic fent. Si aprèn una miqueta més o no, fantàstic, doncs mira, estupendo. I si no, que estigui bé, que estigui tranquil·la, i jo m'adaptaré a les seves circumstàncies, al meu marit també, la meva família també, i aquí també. Aguantar sense fer pipís tota la nit, perfecte. No s'aixeques, clar, evidentment, però vull dir que no es faci res a sobre, que no s'agradeixi, que no agradeixi. Això és molt important, però és molt, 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 de cara a uns pares, això costa molt de valorar, perquè dius, que he fet una altra cosa. La teva nena parla, que molts pares em diuen, però la teva parla. No parla, diu coses, que no és el mateix. Si diríem, és quan els pares són capaços de valorar els petits avenços que fa el seu fill. Aquest problema de conducta que ha disminuït, aquesta, diríem, incomprensió absoluta del llenguatge quan comença a entendre algunes paraules, aquesta capacitat de fer algunes coses, aquestes millores en l'autonomia personal, és a dir, millores, diríem, des d'un punt de vista general potser molt modestes, però situades en la perspectiva del seu fill concret molt importants. Amb un autista és la família que volta al costat del nano. El nano no fa cap mena d'esforç per integrar-se perquè no té la capacitat, no ho sé, però no pot. És la família la que volta al seu voltant. Ells van cap allà, doncs tu també. Si ell dorm, aprofita per dormir tu. Si està tranquil, aprofita per fer alguna altra cosa tranquil·la tu. Però el que és una vida que em feien les meves amigues, amb els seus fills, això és impossible. Las relaciones con los demás te cambian. Es evidente, cuando estás, por más que quieras relacionarte, la vida de estos chicos te absorbe tanto que llega un momento en el que tienes que dedicarte a ello y tienes que dejarlo todo en un plan secundario. Y eso pues también és un poco duro. Els pares no hem de pensar que arriben a acceptar el problema, perquè acceptar, què vol dir acceptar? Vol dir que per tu no és un problema el fet de tenir un fill amb autisme. Jo penso que el que s'ha d'arribar és assumir el problema, que és molt diferent. Cuando en algunas ocasiones te miran a los ojos y te obsequian con una sonrisa, la verdad es que te desarman totalmente. Si un niño normal, en condiciones, le quieres, un chico autista, cuando se comporta de esta forma, pues te deja completamente extasiado. Sempre diuen que els autistes no tenen sentiments i no tenen emocions i són persones fredes i distants. Doncs jo puc dir que no és veritat, perquè jo precisament per les emocions i els sentiments de la meva filla és la manera que capto què és el que necessita, què és el que vol i què és el que sent. Ells normalment sempre donen la mà i t'acompanyen en el lloc. I saben quines persones els hi donaran el que els agrada. I no només estem parlant del menjar, sinó de fer-los moure, fer-los seguir, fer-los jugar, donar-los un petó, donar-los la mà quan ells volen. Sí que és veritat que ells trien els moments. Una de les preocupacions clàssiques i molt entenedores de les famílies és pensar, mentre jo visc, si jo actuo com a pare, protegir el meu fill, que és molt vulnerable, molt fràgil i necessita moltes atencions. Però què passarà quan jo no hi sigui, no? Per tant, una de les
avantatges, una de les coses que ofereix o que han d'oferir els centres residencials és una garantia de futur, que atenguin a la persona en tot el seu cicle vital. Tenim molt clar, la família, que casa del Javi és aquesta. Ell s'hi troba molt a gust. Abans venia a casa a dormir dissabte i diumenge, però fa com un parell d'anys va decidir no tornar a dormir a casa dels pares i estem segurs que és perquè aquí se sent realment a gust. Inclús ens han dit que té un amic. Té ganes d'entrar i també té ganes de sortir, però està contenta en les dues coses i això a mi m'ha ajudat a estar bé jo. Les persones necessitem comunicar-nos, necessitem créixer, necessitem viure. I aquest centre a mi em va proporcionar això, la possibilitat de tornar a pensar que jo també existeixo. A vegades em sento quan penso, què deu estar fent ara? Ai, què deu estar fent? Ai, em veig molt la cara d'ella, amb aquella cara així com ingènua, de sorpresa que fa, d'alegria. Penso, estarà contenta, estarà feliç. Tu tranquil·la, vinga, va, que ho estàs fent bé. Va, tira. Aquest centre té una continuïtat, de manera que ells poden estar tranquils, perquè quan ells ja no hi siguin, el seu fill seguirà anant a aquest centre. Això jo penso que proporciona una tranquil·litat als pares que no té preu. El fet de saber que amb independència que ells hi siguin o no, el seu fill estarà ben atès i estarà en un centre que l'acollirà des d'un punt de vista no només professional, sinó també afectiu.